És un art, podem començar a entendre perquè realment la cuina és un art. Mentre en Dani acaba de preparar tot el que ens prepararà per després de fer aquesta petita presentació, continuarem una mica amb aquesta inauguració. Continuem amb una història que ens agrada particularment. Com comentàvem al principi, ens vam entusiasmar d'una visibilitat a autors de Blanes, a creadors de Blanes, a artistes de Blanes. I ens faltaven alguns de molt importants. I algú molt important per nosaltres és aquest escriptor que avui tenim el goig de tenir aquí al costat, que és el Joan Adell. Joan Adell ja porta una trajectòria important d'obres publicades, un reguitzell de prèmits que, si busqueu a Viquipèdia, per exemple, poseu el seu nom, veureu el que diu d'ell. Per tant, i a nosaltres ens quedava buscar un moment, buscar una ocasió per presentar una obra seva. I avui tenim el goig de ser-hi amb aquest petit llibre a la mà, que no és petit ni molt menys. Però és l'última obra seva que neix amb un premi de sota el braç ja, i el seu títol és L'Exprés Nocturn i altres relats. És curiós perquè és un escriptor, suposo que per als que l'heu llegit, evidentment coincidirem, i per als que no, us convido a descobrir-lo. És un escriptor que quan comences a llegir fàcilment quedes atrapat en el seu relat. És molt hàbil de pluma, és molt hàbil de guió, és molt hàbil de localitzar la paraula justa per introduir en el seu lector en el món que ell ens vol explicar. La qual cosa fa que obres plana, si vols directament a texta, i ràpidament a la que tombes full ja estàs dintre del seu relat, ja estàs en la seva història. Això ens ho comentarà una mica més l'Aitor, perquè amb ell diverses vegades han coincidit a presentar-lo, el coneix molt més que nosaltres, ha estat molt més a prop i molt més en seguir la seva obra. L'Aitor Roger és l'arxiver de l'Ajuntament de Blanes, bé, un cronista del seu temps també. En tot cas, L'Exprés Nocturn i altres relats és aquesta obra que ens ha entusiasmat presentar del Joan Adell. Joan, molt benvinguts, encantats de ser-hi, encantats de donar-te aquesta visibilitat que ja tens, que no et fa falta, però que ens sentim orgullosos d'avui compartir amb tu. Aitor, aquesta és la seva obra. El deixo. El deixes? Sí, però necessitem dir-ho el mòbil i no tenim... Molt bé, bona tarda. Un plaer ser de nou altra vegada aquí a l'Arcada, en aquest espai. Un espai també amb molta història. Intentaré ser breu, tu em talles, Lluís, que ja saps que amb un micro puc ser perillós. Gràcies també a en Dani, a la Mila, sobretot a en Jordi Soler, que no ens coneixíem. Havíem vist aquestes agulles del temps i ara posem també cara. I en Joan també fer aquesta miqueta de presentació. En Joan és nascut al mes de març. Una persona que ha nascut al mes de març i sobretot a principi de març ja ha de ser bona persona. Això ja per començar. Sí, al principi i al final també. Bueno, els del final ja no tant. Jo he nascut al principi, també. Jo al final. Al final. Tu ets Àries, ja. Tu ets Àries. Sí. I els Àries ja... Bueno, també n'hi ha de bons. La meva germana també és de finals de març. També n'hi ha. Som de bons. També n'hi ha, també, sí. Però bueno, els del principi, com en Joan, són bons. Vinga, deixem els signes del zodíac, que si no... 5 de març del 38, és a dir, que ja té un currículum llarg en Joan. I en Joan, veig que això de l'astrologia dona dels mesos. En Joan té un currículum llarg, tot i que a l'hora de publicar ha sigut de gran que ha publicat. És a dir, la gent de Blanes l'hem descobert ja quan tenia forces anys, aquesta que alguns en diuen la tercera edat, l'escola d'escriptura de l'Ateneu Barcelonès, i és una persona que ens ha descrit el paisatge de Blanes i que l'ha fet, podríem dir, universal. Així com el pintor té un llenç en blanc i fa aquestes pinzellades, doncs, quan llegeixes en Joan, és com si entressis en aquests quadres que a mi m'encanten i que els vaig descobrir en part gràcies a en Joan, que n'és un gran col·leccionista, que és en Joan Roig i Soler, aquest pintor de la llum de Sitges que va venir aquí a Blanes a finals del segle XIX i que és un dels que va posar de moda Blanes com a vila d'estiueig. En Joan Roig i Soler va morir el 1909, amb poc més de 50 anys, és a dir, que tota la seva obra és de finals del XIX. En Joan en té algun quadre destacat i em va entusiasmar la pintura d'en Roig i Soler i gràcies a ell també la
la vam descobrir. Doncs ell fa aquestes pinzellades, a vegades minucioses, petitetes, però molt riques. És a dir, d'una escena quotidiana en fas, diguéssim, doncs, encara que sigui un petit relat, un gran llibre, no? I ens apropes doncs, a escenes que pels blanencs les identifiquem amb el nostre paisatge, però una persona que no és de Blanes pot ser Mollet, pot ser Granollers, Premià, qualsevol poble té aquest passeig interior, com per exemple vas descriure en el carrer, no? Aquests matins grisos, totes les seves novel·les. I en aquests relats, doncs, el que comentàvem ara fa poc, en aquest Exprés nocturn, és el relat potser més llarg, però tot i així són 10 o 12 pàgines, i els altres són petits relats però que t'apropen tant a la gent que ja tenim una certa edat, els que sou encara molt més grans, però la gent jove. És a dir, s'ha hagut connectar amb tots els públics, posant situacions que la joventut la preocupen, malalties que antigament potser no les teníem però que existien i que ara doncs, la gent jove també pateix i ella ens les ha apropat, no? I avui ho fem en aquest espai que és l'Arcada, que és una casa que també té molta història, perquè aquí va estiuejar durant 12 anys Ferran Agulló, que és l'escriptor, periodista i el que va posar nom a la Costa Brava, el 12 de setembre de 1908, és a dir, ja fa més de 100 anys. I aquí també va haver un bar, que era el Bar Queta, que en Joan segurament tindrà molts records, no? Perquè els escriptors, molts també han sigut pintors. Crec que no és el teu cas, Joan, però tenim grans pintors que han sigut també escriptors, per exemple el Maiguera, sense anar més lluny, el mateix Joaquim Ruyra d'aquí Blanes va pintar olis i va ser el mestre de la prosa catalana del modernisme. Parlar-vos d'en Joan Adell és una persona, ja us dic, molt propera, que et posa qualsevol tema quotidià, en fa un relat i només per mencionar alguns, ell ha fet també poesia, el Sorrejant, els 3 estrelles Michelin, que també ens enllaça amb la cuina que ens està preparant en Dani. De narrativa breu, a mi em va deixar colpit un dels primers que va ser el mossèn de les putes, és a dir, veure aparèixer un capellà amb sotana amb 2 prostitutes passejant per Lloret de Mar, això va deixar una miqueta frapat, no? Totes les presentacions han anat acompanyades amb música i aquesta vegada ho fem amb pintura, no? És a dir, que anem canviant, no? I dels seus llibres destacarem, per exemple, El nàufrag, Puzzles, Matins grisos, Alba, El carrer i Matarem els morts. I us convido, si no l'heu llegit, doncs a apropar-vos en aquest exprés nocturn d'aquests 11 relats. Jo si n'hagués escollit un, és l'Autobús. Si algú l'ha llegit i el llibre, després podem compartir experiències, doncs us convido a descobrir en Joan Adell i segur que ell ens parlarà molt més d'aquesta relació entre la pintura també i l'escriptura i d'algun record d'aquesta casa segur que en conserva quan era el Bar Queta. Joan, doncs endavant. Moltes gràcies a tots. S'ha parlat tant i tan bé de mi que ho repetirem, això, Perquè això és una... sortiré molt optimista i més jove. Sí, realment, tot i que jo és el primer cop que presento un llibre en l'àmbit d'una galeria d'art, m'hi sento molt bé. M'hi sento molt bé perquè només la primera ullada que li he donat als quadres penjats m'ha entusiasmat. És una pintura extraordinàriament engrescadora per mi. M'agrada la pintura figurativa per damunt de totes les altres. I la teva ho és, si no tu no tens res en compte. Bé, de tota manera, tornaré a dir sovint aquí, perquè heu parlat molt bé de mi i no n'hi ha parlat. Sí, com deia l'Aitor, la pintura, l'art en general i la literatura tenen moltes coses en comú. Jo, per dir alguna cosa florida en aquest moment, he estat buscant i he estat trobant una enorme quantitat de contactes. El que més m'ha cridat l'atenció, potser per conegut, però també per transcendent, és les il·lustracions del Doré, del Gustave Doré, a la Divina Comèdia de Dante. Per tant, només a partir d'aquí ja hem de veure que realment l'escriptura i la pintura sempre han tingut molts punts de contacte. L'Aitor parlava d'aquell local. Aquí efectivament hi havia estiuejat el que va batejar la nostra costa amb el nom de Costa Brava, i aquí hi havia hagut un bar, Barqueta. Tu ets molt jove i potser no el recordes.
Gràcies per la jove. Era un bar molt castís, de Blanes, molt castís. I la família vivia aquí al carrer Hospital, no gaire lluny. I la meva mare de tant en tant em donava un got i em deia, vés al Barqueta que te l'omplin d'absenta. La meva mare no bevia, però jo vaig saber que aquella absenta era per la bulladesa que preparava la meva mare. És un record d'infantesa que m'ha quedat relacionat amb aquest local on avui es fa de tot menys bulladesa. Bé, sí, hi ha molts punts de relació entre aquestes dues facetes de l'art. Jo us puc parlar una mica del meu llibre, tot i que se n'ha parlat en exposicions. Concretament mencionaré l'últim relat, que es titula Només... La meva memòria és tremendament dèbil. Es titula Només era un quadre. El relat es titula Només era un quadre. I en ell explico com de dramàtica pot ser una cosa tan senzilla com comprar una pintura. A partir d'aquella compra de la pintura es desmoronen moltes coses, moltes. És un relat dramàtic, amb els seus punts d'humor que procuro que no em faltin mai. Però no us espanteu, és pura ficció. És pura ficció i a més molt exagerada. Per tant, compreu a dojo tot el que vulgueu, que no us passarà res. Moltes gràcies a tothom. Bé, per acabar doncs amb en Joan, tenim aquest llibre, qui estigui interessat en ell, només falta que el tenim allà a la vostra disposició. És una petita i gran obra que comença a París, per dir alguna cosa. Per tant, ja és un bon començament que et deixa un bon gust de boca per continuar descobrint tota l'obra completa. Per tant, Joan, gràcies de ser-hi, espero que no serà aquesta l'última vegada. Desitjo que publiquis moltes coses més, que ens continuïs sorprenent una vegada darrere una altra, amb aquesta imaginació que només els artistes tenen i que la resta estem anys llum. Només el que podem fer és darrere seu dir, oh, que maco, o dir, oh, no m'ha agradat gens, però ells ja continuen per davant nostre i estaran amb el seu cap en un altre lloc i en un altre moment. Per tant, Joan, gràcies i benvinguda sigui l'obra i, evidentment, el seu autor, Joan Adell. Continuem. I ara ja... Aitor, que me l'has demanat. I ara ens queda l'última part de la presentació, que és amb l'artista, amb la pintura. Bé, parlar de l'obra, com sempre, i sabreu que és molt relatiu, perquè al final veure un quadre no t'han d'explicar gaires coses i malament si t'han d'explicar una. Però pot arribar a fer una certa gràcia o pot arribar a ser una mica interessant o molt interessant o fins i tot agraït que te l'expliqui. La qual cosa fa que de vegades temes que tu no veus o intencions que l'artista té o tècniques que l'artista aplica, doncs si t'ajuden una mica, t'obren una mica la porta o et fan algun comentari, doncs el veus d'una altra manera. Continuarà agradant-te o no, però ho veuràs d'una altra manera. Al costat de l'obra d'en Jordi, anem a veure. En primer lloc, nosaltres li hem posat un segon títol que és poesia visual. És a dir, són temes ancorats sobre un bon dibuix, amb un bon realisme, un bon domini de la llum, el color i l'atmosfera, un tractament de fondos extraordinaris. Ens podem posar davant d'una copa d'aquestes i descobrir ben bé el seu entorn buit, fred, fosc, però dominat espectacularment per crear l'espai buit que necessita aquest estil de pintura. La temàtica és dona la sensació que ens vol portar a un moment d'atrapar el temps, aturar-lo en un espai, en un lloc i amb una simbologia que ell vol explicar. Això, el que comentàvem, els artistes, els autors, tenen en un moment donat una idea, tenen un projecte, tenen alguna cosa que explicar-nos i ens l'expliquen, en paraules, en pinzells, però ho expliquen. Aquí
concepte del temps aturat ha sigut una mica una obsessió, quasi bé. Pinto el temps dintre d'una copa, aturo el temps amb una peça de música, busco una mirada d'una persona per interpel·lar una sensació, un sentiment, alguna cosa. En tot cas, resol magistralment des del punt de vista de dibuix, perquè és capaç de resoldre una figura. Hi ha algunes peces en figura que potser a terra n'hi ha una i no hem tingut espai per penjar-les. Modificarem aquesta exposició i penjarem alguna obra molt interessant que ara no la tenim penjada, però visitant-la es pot veure que resol perfectament la figura i resol perfectament l'objecte. Per tant, des d'aquest punt de vista, pintar el vidre de la transparència i pintar qualsevol altra cosa no hi és cap problema, per explicar la història de com atrapes el temps. Sí, bueno, bàsicament sí que estic més o menys obsessionat amb el temps, perquè no sé què passa, que tot em va aquí. Però jo el que vull fer aquest any és com una mena de spin-off de tot el que he fet fins ara, com per exemple aquesta noia que està tocant l'ukelele, la banda de jazz, l'altra noia que havia fet l'any passat tocant el violí, una mena de spin-off que és allò, buscar el fil conductor de per què he fet això, no? Llavors em va sortir la idea d'aquest quadre, i sobretot que aquest quadre es diu Una setmana i vol dir que cada dia de la setmana tens com un espai, com un moment guardat en un potet en el que cada dia, si tu vens imagineu-vos que el dilluns, no? Doncs tu vens, arribes a casa de treballar, et dutxes, fas el que has de fer, llavors agafes el teu potet de dins de l'armari i llavors és quan l'obres, és quan apareix el moment que tu esperaves, que és el moment de plenitud, vivint el present, de dir, aquest és el meu moment, el vull gaudir, encara que duri 5 minuts, mitja hora, és igual. Llavors, cada dia tens un potet guardat per viure el que és el present, per viure tocar l'ukelele, beure una copa de vi, tocar amb una banda de jazz, quedar amb els amics, és igual. Qualsevol cosa que sigui que t'ompli. Cada potet, és una setmana, podria haver pintat un mes sencer, però 30 potets de vidre no cal, no? Llavors aquest d'aquí, més o menys, seria el mateix, però parla del que és l'ahir, l'avui i el demà, no? L'ahir el tenim com una mica amagat, no? Ja mires com més... T'has de girar una mica la cara per veure'l tot. L'avui el temps ja l'has tapat, i el demà està tot completament borrós. No saps què passa de demà. I, bueno, bàsicament és això. I jo res, us volia apuntar per aquí, a veure si em deixes aquí darrere com un potet de vidre. Vol dir que estic vivint el meu moment, vivint el present, i està obert, perquè està ja... I durarà el que duri, però suposo que durarà una miqueta més com a mínim. Moltes gràcies a tots per venir. Anem a provar el que ens ha preparat en Dani. Com veieu, la imaginació no té límits ni està en crisi. Els artistes no deixen de vegada darrere vegada de sorprendre'ns. Vull dir que cada vegada... Almenys el meu cas és tractar. És a dir, no estem mai, en aquest cas, tenim dos aquí davant, però no estem mai amb ells. Nosaltres estarem en el moment present i ells estan sempre en un moment futur. Que ara ell ens deia que allà hi ha un pot obert que és el meu moment present. Però en realitat, moltes obres tampoc les entenem en aquell moment present. I moltes vegades quan arribem a entendre'ls, ells ja no estan en aquell moment. Ja estan en un altre lloc que ja no saps quin és. La qual cosa fa que intentem anar darrere seu, entendre el que fan, descobrir el que ens volen dir i deixar-nos provocar i obrir-nos davant del que és la imaginació i davant del que és, en definitiva, aquest gran món màgic que és l'art. Per tant, benvinguts, que duri, que perduri, i jo no crec que pugui existir l'home sense l'art, evidentment. Gràcies per ser-hi, i ara sí, tots cap en Dani, que ens espera. Perdona, passa. Un moment.
Eso